I en Llucifer encara no ha tornat. Però si la
forces. S'alçaran contra un sol home si el profetitzat es compleix. Ara és aquí. Salut, Galant. No em vinguis en compliments, que la paciència se m'acaba. Digues, què hi ha? Què es diu pel món? No sé ni per on començar. Encara tot no en cert tremola. Pensar que una dona sola us pugui així humiliar. Ens pugui així humiliar. Ens pugui. Resulta ser el que van predir els profetes. Totes les promeses fetes pels profetes s'ha complert. I amb aquesta passarà, com amb altres profecies. Ja veuràs com el Messies a venir no trigarà. Ves compte, com pot ser això? Sí, hi ha esperança encara. Si mira, a vegades tu ara n'ha tingut revelació. Sí, ja la vida ha triat. I és tan santa, i és tan bella, que mai cap altra donzella amb ella s'haurà igualat. Tota la ràbia es congria amb l'odiós instant aquest. Com es diu ella? Maria. Com es diu ella? Maria. Com es diu ella? Maria, no? Maria, no? Sí, Maria. Sí, Maria. I d'on és? De Nazaret. De Nazaret. Maria. De Maria i de Nazaret. Maria de Nazaret. Contemplació! El meu furor en sentir això s'exalta. I tota la ràbia salta per proclamar guerra, amor. Com em plau sentir la teva paraula ardenta. T'han volgut donar una empenta i s'hauran de penedir. Ara, així cal. Potser els tirants de l'infern en perleria ja pots tancar la botiga per falta de parroquians. Vull guanyar i guanyaré el cel. El cel amb poder no sap. Em vola d'aixafar el cap i alt com mai l'aixecaré. Molt ben dit. Qui són aquests dos minyons? Grocs partits i tenen raó. Ja me n'havia oblidat. I tot ho hauran escoltat. Vosaltres heu de pagar la ràbia que tinc al cos. Au, balanceu-vos tots dos. No es molesti, pot parlar. Acosteu-vos tot seguit. Si no voleu que us aixafi, us rebenti i us esclafi, com si fóssiu un mosquit. Jo em moriré de por. Fes com jo, fes com valent, que em crida a mi. Insolent! Com deia? Vostre càstig serà etern. Puig mentre anàvem parlant, us estàveu escoltant els designis de l'infern. Això no és pas veritat. Com s'entén? És que sóc sord i de res no m'he enterat. Així doncs, deixa per ella. Aquest sofrirà el turment. No, home, no! Aquest no! Que em punca l'orella! Calla't! Vull dir! Ja t'ha prou de parlar! Tant que em pidi no el sento! Dic que callis de seguida que sóc jo que no et vull sentir! Lucifer! Sí? És emplenada li bullent la caldera! Ai, quina mica ens espera! A la fi l'haurà sonat d'emprendre la gran batalla i si mon poder no falla, tindré el món en un grapà. Que comenci, doncs, la guerra contra el poder etern, a mi, fúries de l'infern, i que s'esberli la terra! Welcome to your life.
picture everybody wants through the world. It's my own inside. It's my own world. Help me to decide. Help me make the most of freedom and of pleasure. Nothing ever lasts forever. Everybody wants to rule the world. There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down. When they do, I'll be right behind you. So glad we've almost made it. So sad we had to fade it. Everybody wants to rule the world. Everybody wants to rule the world. Està bé! Molt complagut he escoltat vostra cançó i ja conegut pel to vostre geni, fit i astuc. Corrents les ordres fatals, del cel hem de capgirar. Ara poden avançar els 7 pecats capitals. Aquí sou, oh Satanàs! I em sembla que no cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Ia! Stat el superbiós! Que l'home posa l'escull de la supèrbia i l'orgull. Que li perd ànima i cos. Jo sóc la ira! Pot poder sobre l'home! No té igual! La ira! L'arma del punyal! I a matar! Jo sóc el diable volut! Amb la meva tentació no es poden pas comptar els homes que jo he perdut! Jo sóc l'enveja. I amb el meu poder faig tornar l'home vil i menyspreable. El ric torno miserable. I al pobre el fas bo per menjar. Jo ensenya la carn mortal. Els desitjos entrompen i desvetllo les passions. I sóc la que faig més mal. Sense ser aparatós ni mostrar molta feresa, jo vaig filtrant la puresa que torna l'home viciós. Jo, fent lluir amb malícia, sol una moneda d'or. De l'home vaig néixer, el cor, el turmell de l'avarícia. Vostres armes poderoses triomfaran, n'estic segur. Puig ara mai ningú les pugui posar les closes. Sense treva ni repòs, ha de ser la nostra guerra i hem de fer esclatar la terra. El nostre pas
paurós. Fills del mal, puig que pel mal ens llançaren de la glòria. Que hi hagi sempre memòria del nostre poder etern. I ja que el cel ens voldria esclafar, què són anhels? Declarem la guerra al cel. Ara és sempre i cada dia! Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves gossadies, tocant bava voldries a la donzella més pura. Res podràs, perquè Déu vol que es vagi atensant el dia en què del món per consol vingui il·luminar el sol que ha de néixer de Maria. Sa fulgència enlluernadora no podràs pas suportar, que sempre d'així l'aurora, la nit esfereïdora, a l'abim s'ha d'enfonsar. Torna-te'n, doncs, al pregó de les cavernes impures, a esbravar el teu afront, que ja el Redentor ve al món a salvar ses criatures. La presència m'aclapara. Ves quan sigui lluny d'aquí. Jo compliré el meu destí i l'hauràs de pagar cara. Les manyes i arts infernals podràs posar-les en joc, més no arribarà el teu foc, els designis eternals. Tingueu, Senyor, compassió de nosaltres. Sí, fills meus, les petjades dels meus peus us duran pel camí molt. Que no sigui res! I per si un cas com massa, poseu-vos i paper estrassa, que diu que va molt bé. Que hagi d'aguantar aquests mots, humiliat d'eixa manera. I amb l'oli de la caldera, podeu fer si pebrots! Noi, quina por que he passat! Jo no sé ben bé si sóc viu o mort. No? Ja veuràs. Quin pessic! Te l'has sentit? Doncs això vol dir que ets ben viu. No facis mal, que ja ens hi ha anat de ben prim ja. Sí, ja pots donar gràcies a aquell carrer, tan bo i tan vistós. Tota la vida els estaré agraït, perquè si no arriba a ser ell... Si no arriba a ser ell, estaríem fent xuf-xuf a la paella. Sols de pensar i m'esgarrifo. I quina cara que feien tots. I parlaven d'una manera... Jo no els entenia, perquè parlaven d'una manera... Era por, que no et deixava entendre. El que m'ha quedat és una gana... Ai, ai, ai! Ara sí que ho és! Però què és? No què? Amaga! Però què és el que veus? Ara sí que ho és allò amb unes orelles que fan pesar-me. Allò? Sí que sembla una bestiota, sí. I què? Fugim? Jo me'n vaig! Vine, que veurem el que és. I? No, què? Fugim, fugim, fugim. No siguis tan gallina, vine! Jo no he pogut plegar. Però no sents que és un ase! Vols dir que això és un ase? Sí, mira-te'l! Me faig un ase! Quina mala estona que ens ha fet passar! Déu-vos guard! Déu-vos guard. Com vau fer de naixo? Què puc servir? Que anem bé per la Natzaret? Natzaret? Sí, Sí. que potser hi aneu. Sí. No. L'has entès? Sembla que dic que sí. No. Sembla una bicicleta, ja em dic. M'explicaré. Això ja ho veurem. I haig d'anar
però m'haig d'aturar a un... Allò! No saps què és aquest senyor? A un hostal! Així que us heu d'aturar en un hostal, no és això? Això. Feliç de vos que us podeu aturar en un hostal. Calla, que potser ens hi convidarà. Sí! Feliç de vos que us podeu aturar en un hostal. Perquè nosaltres saps encara no hem... Entenem encara no... Ja. Doncs no ho sembla. És quan no s'ha esmorzat. Quan la gana empaita. Ja entenc, ja. Això, la gana empaita. Això seria massa, però gràcies. No entenc. Convidar-nos a nosaltres dos. Gràcies. Si no us convido pas! Vaja, dissimuleu. Bueno, que vagi bé. Gràcies. I tant que anirà bé, com que vaig a conèixer la promesa. És una bona mossa. No! Vull dir que m'han dit que és una bona mossa. No la coneixeu? Com que viu tan lluny. Doncs que vagi bé i que sigui l'enhorabona. Gràcies. Com us digueu? Jeremies! Al costat d'arrencar això! Bueno, que vagi bé! Adéu-siau! Adéu! Espera'm, sí! Que feliç serà qui pugui aconseguir mercè tan preuado. Diuen que Maria és la donzella més formosa de tota la Galileo. Ja ho crec, i la més santo. Doncs, com us deia, tots els barons padrins de la nissaga de David estan cridats al temple pel gran sacerdot. I allí mateix escolliran? Allí mateix, afanyem-nos que no fessin tard. I aquell Jeremies que no ve. Un d'aquells deu ser Jeremies. De segur que és aquell tan escaient. Oh, sí, no tinc pas cap dubte. Bona tarda. Sembla que aquesta també hi va. Veu bé que és forastera. Sí. I tant que sí. Però bueno, nosaltres marxem perquè arribarem tard. Sí, marxem. Adéu, Borbons. Ei, com t'has fet esperar, Lena? Però què dius? No t'escaparàs pas, no. M'has fet esperar massa i ara també voldries anar al temple per veure si series tu l'escollit, Però què dius? Deixa'm anar, que jo no es coneix de res. No el coneixes, ja ho sabia. Però allò pactat és pactat. En Japó em va dir que ja s'havia parlat de mi i que tu estaves conforme en tot i que vindries per casar-te. Jo? Casar-me? Per mi que aquesta dona em desvarieix i està boja. Ja t'ho tornaré a dir. Jo tinc 10 caps de bestiar gros, una casa i 2 filles. Això no et tempta? Amb aquesta cara de pebrots i tomàquets, ni per tot l'or del món. Que vas casar les homes! Havia dit que com tu, Jeremies, no n'hi havia. Jere, com? Heu dit Jeremies? Ara ho comprenc. Mireu, bona dona, jo no soc pas en Jeremies. Casualment ens vam trobar pel camí. Però s'havia d'aturar en l'hostal, oi, Rovelló? Sí, és un que no convida i fa embús. Ja has vist? I com és? És un bon mosso, més gros que no pas jo. I va de Mondonassa. I és què? Nansa. No, en Jeremies. Ai, què, quin tot! Quina falera de casori que hi ha
Sento que mon cor s'arbora en flames de sant amor i mon rostre s'acolora de benaurança i temor. Com primavera vella s'atansa, ocells i flors, els uns amb sa cantarella i els altres amb ses olors, anuncien que ve ella per alegrar els nostres cors. I doncs, casta donzell, santa arca dels sants tresors, amb vostra ànima novella, s'anuncia en gran clamor l'hora santa dels amors. La meva ànima, confiada a vos, Senyor, s'abandona. Ell, Maria, us ha escollit i vol que sigueu coronada amb la nupcial corona. Sisplau, retireu-vos a orar, mentre que aquí s'acompleixi el que aquí tot ho regeix, vingui a veure. Els que del reial llinatge de David, aquí us trobeu, en aquest temple entreu, que de Déu n'és grat estatge. Vos, avanceu, sisplau. Un sol mot us vull dir, ple. Sou provinent d'ajudar? Soc Josep de Nazaret, i tot i ser de sang reial, soc humil de professió. I no crec que pugui jo aspirar a un lloc tan alt. La revelació no ha dit que tan sols els potentats siguin els cridats, sinó els de la sang de David. Atanseu-vos i flectant de genolls, demanem a Déu que us inspiri en eix instant. La meravella s'ha complert. Donem gràcies al Senyor. Vos, el fuster de sal, sou fiat per tal tresor. Ja la meravella s'ha complert, com ara del poderós. La castíssima donzella que he triat són castes. Els designis més alts, vos, el fuster de sal, Josep, voleu Maria per esposa? Sí, senyor, mon goig és cert. I vos, Maria, voleu Josep per espòs? Sí, mon esperit commós es plecta davant de Déu. I doncs, els designis més alts, Déu ha volgut vostra unió. I els segles daran raó d'aquest moment solemnial. Visca els nuvis! Visca! Visca els nuvis! Deveu estar molt cansada, Maria. Mai m'he sentit més bé. Continuem, doncs. Nostra casa no és lluny. La teva voluntat és la meva. Si no us ha de desclaure, permeteu-vos d'acompanyar fins allí. Estic tot emocionat. Jo tinc una gana que no hi ve. Oh, xeramies meus! Saps quins cants més bonics? No sé tu! Visca els nuvis! Visca! Moltes gràcies, amics meus. Que Déu vos guardi. De tot cor us donem l'enhorabona. Que Déu us concedeixi tota la felicitat que us mereixeu. Visca Josep! Visca! Visca Maria! Visca! Que la vostra casa sigui ni una eterna benaurança. I la veieu com ara, com sempre l'heu vist, plena de claretat. Ni que a la vostra taula no hi manqui mai un menjar del cel. Que no en diu res, tu. Calla! Els diré aquella oració que ens feia res a l'àvia. Segur que els agradarà. Bon Josep,
Jo us dono el cor i l'ànima mia. Si més tenia, més us donaria. Gràcies, amics meus. Ara que els vostres desitjos siguin acomplerts per la vostra major benaurança. Que el cel sigui amb vosaltres benigne i no us manqui mai en la terra la llum de la gràcia de Déu. Visca! Tots n'hem d'estar ben joiosos i contents. I tu, com a de Maria, no podia trobar bé con ninguna que la desordés. Ha estat tota una festa! Tothom hi era! Tothom hi era, menys aquesta malaurada de mi. Pobra Raquel, quina llàstima. Quina nena més bonica! Laita, tu, rovelló, mira quin bé de Déu! Quin gano! Sí, això és una bona confitura! Encara no trobes millor, Raquel? El meu mal no té millora. Fins a la mort, el meu riure serà una angoixa i un sofriment. Però que de dona, com nosaltres, les penes s'han d'espantar perquè fugim. L'alegria no és feta per mi. Mare meva, no parleu així, que el cor se'm trenca. Ma, has sentit, rovelló? Has sentit quina veu? Això és més que música. Això és una cantoria d'ocells, àngels i violins, tot. Tot s'ha acabat per mi. Més anem, filla meva, que no vull entristir-los en els meus plans. Al contrari, dona. Escolta, Raquel, confia'ns les teves penes. Obre'ns el teu cor, perquè així, sabent els teus mals, t'hi puguem portar consols. Esclar que no, digue'ns el que passa. Si us ho digués, m'avorriríeu. Us apartaríeu de mi com si fos un emprestat. Heu de saber que el meu pecat és horrible. L'hora s'atansa, en què el càstig caurà damunt meu. Deuen ser manies com el dia dona. A vegades el fa cabòries. Oh no, ni manies ni cabòries. Massa cert que és. Doncs, per què no ho contes? Escolteu? Venim? Us en recordeu l'any passat, a les primeres nevades, que el lloc va aparèixer a les nostres muntanyes? Massa com en recordo. Doncs jo no sé quins pecats havia fet, que des del primer dia, cada vespre, a l'anar a tancar el ramat a la cleda, en trobàvem en cal novella. I això era avui, i demà passat, que ja veia que tot allò acabaria amb la meva ruïna. Jo no sé el que em va passar pel cap, sabeu? Estava desesperada. Ja em veia sense bestiar, perduda, empobrida, anant a captar. No sé d'on em vingué el pensament que un matí, a l'adonar-me que ja enlloc havia fet la destrossa de cada dia, vaig exclamar: l'ànima donaria per la pell d'aquell lladre de llop. Encara no acabo de dir-ho, que es forma un terratrèmol en els meus peus i surt, com si la terra l'escopís de ses entranyes, una ombra en forma d'home i em diu: aquí tens la pell del llop, la teva ànima és meva. Jo no sé el que em va passar, només sé que em vaig posar a tremolar. Fins que aquell home em digué: d'aquí un any just, en aquest mateix lloc i en aquesta mateixa hora, vindré a cercar-te. Jo des d'aleshores que no sé el que és viure, a tota hora, de dia i de nit, amb uns
aquelles terribles paraules. I sempre haig de deixar sola aquesta pobra filla meva. Oh, trista sort la meva. I no has parlat amb el gran sacerdot? Potser ell? Oh, sí, vaig provar la trista de nit. Més a l'anar a posar els peus en el primer graó del temple, el diable em degué d'aturar. O és que Déu no n'hi vol d'endemoniats a la seva casa. El cert és que per molt que jo sabia d'on estava, no podia. I vaig haver de fugir lluny d'aquell lloc sagrat. No us trenqueu el cap cercant remei. El dia temut s'atansa i res ho podrà destorbar. Pobre mare meva! Desgraciada de mi! Escolteu, Raquel, en quin dia cau el temple? Era en desembre i en desembre serà el dia 24, arran de migdia. I vos, no n'esteu ben penedida d'haver donat l'ànima al diable? Oh, sí. Penedida i avergonyida, que no goso ni mirar la llum del dia. Pot tenir esperança? Mireu si pot tenir esperança, que jo ho salvaré, Raquel. No pot ser que sent en el fons tan bona dona tingui una filla tan rebonicòria. No pot ser que l'hàgiu de deixar plorant per anar-vos allà on fregeixen persones. Ho dius per animar-me. Amb el Lloquet, i vols ben creure, Raquel. Jo li trobar per revelar en veure tan xuquit. Em fareu tornar vermell, mestressa? Jo, l'únic que us dic és que, si és cert el que deia la meva àvia, que Déu s'estima més un parell que un indiferent, jo us dic que us salvaré. I de passada ens divertirem. Perquè si el dimoni que us va agafar pel món és el mateix que jo em penso, tinc ganes de fer-li pagar la por. Un dia, amb aquest, ens volia fregir de viu en viu. Ja t'agraeixo un revelar. Més no hi ha remei per mi. Qui sap, mare? Potser Déu parla per la boca d'aquest gentil minyó. A sentir, m'ha dit gentil minyó. Mira, que si no fos per la pena de la seva mare, li diria gerricó de terra ensucrada. Deixeu-me per mi aquest venut. Ja t'estimo la bona voluntat. Més tot s'ha acabat. Salva la meva mare. Salva-la. Deixeu-me fer i ja veureu. Rovelló, has vist com camina? Sembla que no toqui els peus a terra. Malvinatge el dimoni que la fa plorar. Salut, pastors! Qui és aquest foraster? Vaig perdut per aquestes muntanyes, buscant una casa que per aquí hi ha de caure. Quina casa busqueu? La casa d'un anomenat Josep, que fa poc que s'ha casat. No li digueu mestressa! No sé com m'aguanto. No crec que hi hagi cap mal en donar les eines d'una casa. La mestressa no ho sap. I tu, que ho saps? Jo sí. Doncs digues-m'ho. No em dóna la gana. Lloquet, remés! A veure, la casa d'en Josep, que també li voleu comprar l'ànima. Mira, company, que per aquí sota us surt un no sé què. No és res. Si no és res, ben poca cosa és. No ho heu vist vosaltres? Si la
dia. Prou moltes. Ja l'audiència callaràs. Sol sembla que t'empara. Més pot poder és prou gran. Confondre'ls tots alhora i deixar-nos aixafats. Per provar-nos, us demanava l'adreça. Més no em cal pas que ma mirada profunda, sense esforç, pot penetrar el cor mateix de la terra, com en els pregons dels mars. Té molta terra a la mano. Què? Tu vols prendre mà? Deixa a casa les ruïnes. Prompte, vostres ulls veuran que en son lloc una foguera. No trigarà a flamejar. No comprenc la teva ràbia. Què t'ha fet la bona gent que aquí habita? Més mal no es pot fer pas. Potser no tu que et puguin causar cap dany. En tota la Galilea n'hi ha ningú més ben honrat. Ni ningú que els avantatgi en virtut. I són dos sants. Goseu prendre sa defensa? Tots la prendrem, xics i grans. No temeu la meva ira? Ja ni surt poc passejant! Perquè és tu, madame Fada. No ho heu endevinat? Només en la fragància t'he conegut. Bergant! No entenc per res del que passa. Ni sé què ve tan cridar. Tu no t'ho servies. Tu que és gros i tan bon. Digues que se'n vaig una altra bomba. I és que aquí s'ha d'estopar. Que aquí tots som gent de pau. Va, Jeremias. Va. Miserable! No t'amaguis, que molt greu t'has d'esclavar. Però podríeu explicar-me tot això que treu nas? Veniu aquí en so de guerra quan ningú us ha demanat i sense que ningú us conegui us voleu fer respectar com si fóssiu algun príncep o algun prefecte romà. No m'heu conegut encara. Vos mon nom? Soc Satanàs! Mon nom els espanta. No passen tots, baixar. Ara veuràs, miserable, el que mon honor podrà. A mi, Lucifer, a mi, fúries de l'infern, sembreu me'ls afrendes, amb que el cel confondre'ns vol. Sembreu-me tota la terra de malvestats i terrors. Més que abans, que aquesta casa sigui abrandada pel foc, fins que ni ruïnes ni cendres hi quedin per a repòs. I quan la casa flamegi, agafeu-me aquests dos i llanceu-los a les brases com si fossin dos tions. Enrere! Com t'atreveixes a aquest portal a arribar? El poderiu i la força. Has cregut ser Satanàs. I aquí, als peus d'una donzella, has de veure't humiliat. Trenqueu-me aquestes cadenes que em tenen aquí fermat. No són cadenes el que et lliguen, no, sinó el pes dels teus pecats. De Maria, esclau has de ser, que ella amb sa gran potestat sols el fes, la petjada, el teu cap esclafarà. Escalem. Jo, vergonya. Ara ens ho farà pagar. Que, si estaves tu cinc dosos que ni que estés refredat. Tanta humiliació i baixesa. Juro que m'han de pagar. Me la pago prou cara, jo, la meva rebel·lió. Esa! Encara em queden les ungles per poder esgarrapar.
temptacions que gota a gota se'ls infiltri dins el cor l'esperit del mal i es tornin més dolents que un escurçó. Vostra ajuda necessito per fer meus aquests bailets. És precís que aprofitant-los sense perdre temps del moment els inspireu males obres i malèfics pensaments. Que comenci la vostra obra, sigues tu luxúria primer. La filla de Raquel t'ama i està sola en eixe moment. Si vols, pots pujar amb ella, que jo ja t'ajudaré. Si voleu menjar, fixeu-vos que no us ha de costar res. Allà un sarró. Agafeu-lo, que de bons talls n'és ben ple. Si vols ser ric, el teu amo t'ha guardat uns diners a la calaixera. Obre-la, agafa els diners i seran teus. Però què sabem? El teu amo. Amb els diners que té. Què no has de ser pobre? Si a mi m'obren els diners. El jeure és la millor feina. Ai, no vulguis treballar més, que et fan matinejar massa. I al llit s'hi està tan bé. Revera, toma! Les que criden sempre guanyen! I cridant la gent s'entén! Crec que la victòria és nostra. No podran pas deslliurar-se. Ja podeu dir que són meus. Hauran vençut per l'enveja. No hi ha res que vols diners. Sense gaire que donar-vos! Seran meus. Siguin de l'una de l'altra. La victòria nostra és... Quina son més pesada. M'he fet un tip de somiar. Mira'm si n'he somiat de coses. Tu, diu què? Que no endevines què he somiat? Encara està dormint. Tinc una gana. Si hagués estat cert el que he somiat, m'acatxo. Se m'ha presentat una taula plena de pollastres i de llagostes, que el cor se m'enllenava. Ves per què no podia ser veritat. El cert és que tinc una gana.
inflada que té. I mal de queixal! Mal de queixal? Això que tens mal de queixal? I t'ha agafat tot un cop? A veure, ensenya'm aquest queixal. Vols dir que no tens por que em caigui queixal a terra? Vols dir que no tens por que clari una cagada? Mira! Jo no veig res. Què t'ha passat amb el queixal? Sí, no ha estat res. Era que haig d'arxivar el que tinc corcat, però vaja, gràcies per l'interès. Perdona. Espera't. Què hem de passar comptes? Comptes? No tinc a piqui, ja el trobarem. No el trobarem pas perquè tu t'has menjat el meu esmorzar. Jeremies, i a tu et ve d'un esmorzar? Tu, que ets tan ric i tens una dona tan bestiar. I que és tan bella! Que sí que la Marta és bella? Sí, que sembla una tomaquera. Com dius? Amb aquells colors tan escaient que té a la cara sembla una magnífica tomaquera. Magnífica! Sí, magnífica! Magnífica! Sí, però tu t'has menjat el meu esmorzar. Jo? Sí. Sí, és que em pensava que era el meu. Com que el meu esmorzar també era de pa i pernil. Ja, és casual, doncs sí. Torna'm el teu. El meu què? El teu esmorzar. No dius que t'has errat. I per això t'has menjat el meu. Torna'm el teu. I de pau. Ai, ja entenc, però és que m'he confós. Jo parlava d'una amagada quan era petit, que la mare em va fer... No li passis res, Jeremies! El rovelló és una mica culafre. Perdona, que tu no et ve d'aquí. I ell no hi tornarà més. Oi que no, rovelló? No, jo no ho volia fer, però he fet com si el Sarró mateix m'hi emprenyés. Em vaig que la dona me'n prepari una altra. Però tu no diguis més res. No diguis por. Marta, teva. Llàstima que l'he hagut de llançar i no està mal. Rovelló, aquella no és la filla de Raquel? Sí que l'és, vols que la critico? No! Te les pararies! Potser busca bolets. Si de cas vol un bon rovelló, aquí em tens. Poques bromes d'aquestes. Lisa Baló m'agrada a mi. I no vull que ni comenci per jo surt a damunt. Era una broma. Déu te guard, aquest. Déu te guard, xerrico de confitura. Li busques per aquí. Sé cueros de remei per la meva mare, que pateix molt, pobreta. I quin mal té? El mal de sempre, aquell mal que la rosega i la rosega. Què? Allò del dimoni? Però no li vaig dir que no va que se'm cap fer aquí? Sí, però no creu que pugui salvar-se d'aquesta. Doncs ja ho pot ben creure. Per què? Ja tinc pensada la que li faré al diable. Ja veuràs que em riurem. Digues-m'ho, així li diré i sabent-ho potser tindrà més confiança. Sí, és que no puc dir, és un secret. Mira, I no et posis tan pensiva que fornet meu. Solament que ara per ara no et puc dir. Per què? Les parets tenen orelles i sempre pot haver-hi algun vellet escoltant. per mi no cal, Josep Rètio aquest. Si vols, Isabeló, ja te les buscaré jo, les herbetes, perquè almenys faré alguna cosa més que estar-me aquí contemplant-los. Deixa'l dir que és un toca-sort. Tu! En cas de fer no descomptar. Ho he dit de broma.
penso com si jo hagués estat la nit, una nit tenebrosa i tormentosa, una nit trista, que semblava que no havia d'acabar-se mai, i com si de sobte hagués aparegut la llum del sol i l'alegria. Com si la llum, el sol i l'alegria fossis tu, Lluquet. Quin bo dona de sentit tan... No et fa res, Lluquet, que vagi a preparar la seva meva mare? Ves i digue-li que no cal que se'm capfiqui. És un moixonet de millor mesquí. No fa rovelló. Sí, però ho podríeu fer una mica més discret. No siguis tan gripau. No et puc parlar de res amb tu. No t'ofens, home! M'ho he dit de broma. La broma. La teva valentia és admirable. No me l'havis que no m'agrada el sabor. Doncs ets un desagraït, perquè vull venir amb molt bones intencions. Tu, amb bones intencions? El teu coratge m'encanta i m'admira. Tu ets un home, un veritable home. Ja sé que no sóc una dona. I és una llàstima que amb les teves condicions i qualitats et resignis a ser un humil reverà. Com quan si m'escoltessis a mi, series el més poderós de tots els homes. Ja estic bé com estic. Per què no saps el que et vull dir? Si m'escoltessis, series el capdit de 1000 soldats que t'obeirien cegament. El món fora teu i podries anar d'una banda a l'altra, més de pressa que el vent, apareixent i desapareixent, quan tu volguessis. I tot això com va? Només hauries de fer el que jo et digués. Tu tens la simpatia de tots els pastors i podries fer d'ells el que et plegués. Més, te'l faria falta fer-los de creure que tot això que diuen del Messies són falòrnies, que quan no ha arribat ja, després del temps que fa que els profetes en parlen, ben crèdul serà que s'ho cregui encara. Vés-te'n d'aquí de l'esperit. Les teves promeses no em seduiran. No ho esperis. Pensa-t'hi. És tot en va. No acceptes? Mai. Ho refuses? Ja t'he dit que sí. Doncs si no vols anar, serà per força. M'amenaces? Ara ho vas a veure. Aquí, Lucifer. Aquí, fúries de l'infern. No cal que cridis. Oh, ràbia. No acudiran a Tadeu, perquè avui és un gran dia, del que els segles daran fe. Ves-te'n, Satanàs i amada, que avui baixa Gabriel per anunciar la gran nova. El misteri s'ha complet. Ofega la teva ràbia i amagueu-vos tu i els teus entremig de les tenebres, en el paravà de l'infern. Senyor, què és això que en mi passa? Que mon cor salta joiós i el meu esperit confós en un nou amor s'abraça. Serà il·lusió? O és certesa? Més tinc l'ànima sorpresa en un
dolç encantament. Un sant amor em corprèn, pensant en tanta grandesa. Quan més l'amor m'ha rendida, ve com una nova vida, que en ma vida ressorgís i em sent forta i defeïda, com en un místic encís. Més, Senyor, perdoneu-me. I d'aquests pensats lliureu-me, que per molt voler no ha estat. Pietat, Senyor, retorneu-me a ma dolça humilitat. Salve. Verge Immaculada, del Senyor sou l'escollida, i entre totes beneïda, i entre totes alabada. Estrella de llum sirena, dolça i casta criatura. Tota blanca, tota pura, de divina gràcia plena. El vostre cor, reina pia, com un cel en eclosió, i germina la llavor que ha de florir un dia. Mare, heu estat triada, el seny casta sense igual, i el vostre sí virginal al fil de Déu hi té estada. Vostre esclava qui veieu, qui s'enjoia en obeir. Faci en mi, Senyor, el que disposat haveu. D'aquella vella pastora que es va obligar a donar-me l'ànima
en el termini d'un any. I el termini acaba... A les 12 del migdia. I cal ser ben puntuals, perquè un minut sol que passés del terme ja caducaria el nostre dret i no podríem portar un malilàgrima. Res d'amagar-nos. Tu i jo fingirem ser dos pastors abans. Que estem amagant aquí un tresor. Ja veuràs com els farem caure pel pecat de l'ambició. Però on diable s'ha ficat aquest dimoni de xicot? Calla! Si ja ens han anomenat 2 vegades. Calla, els hi preguntaré aquest tot. Ho veus, fill meu? I estaran molt ben enterrades aquí, les 5.000 unces d'or. Però no les toquis fins al dia de la meva mort. Déu-n'hi-do, 5.000 unces d'or, és tota una propina. Que no se t'escapi de dir-ho a ningú, que tenim tant d'or aquí enterrat. No pateixis, ningú no ho sabrà. 5.000 unces d'or, és tota una fortuna. Anem, fill meu. Es fa tard i jo, com que sóc tan valent, vaig amb molta pena al caminar. Noi, quina ocasió! Això només passa un cop a la vida. Res no em costaria ser ric, només ajupir-me. No. Aquests diners tenen ham. I això fora robar.
Te'n recorda ell que avui és el dia fatal. Ja ve, mare. No sé què els hi passa avui, aquestes ovelles. Estan totes barades, ni cop de roques volen escampar per la prada. Això deu ser que el diable ronda per aquí. Luquet, t'esperàvem amb ànsia. Això sí que fa de bon sentir, Sabaló. Avui és el dia i l'hora que cansa. La bona jugada que se li prepara. Ai, digue'm què cal fer. Mira, és molt sentit. Vinga, aquest mocador. Té la barretina. Sí. I ara et poses la sabata. Sí. M'hi semblo. Això ja m'ho dirà d'aquí una hora. D'aquí una hora la meva condenació ja serà un fet. Això ja ho veuré. Deu dir el miei. Ara s'asseu aquí. I que no se'ls vegi la cara, només el vestit. I feu com qui dorm. Tu, Isabeló, et quedes aquí, a la porta de la barraca. Jo estaré aquí. Quan el banyet vingui, el rebrem amb tota cortesia, com si no sapiguessin res. I li dius que em pensa cridar. I em pensa cridar. D'acord? Ja veuràs quina gresca que farem. Que ràpid que va el sol, que deu falta poc. Aquesta és la barraca de Raquel. Déu meu, ajudeu-nos! Per tot arreu haig de trobar-me aquell maleït Lluquet. Pel que poguessis destorbar. Mano que dormis ben fort, fins que el migdia hagi passat. Així no hi ha perill que visi l'àngel. Qui ets? Tu? Soc la filla de Raquel. La filla de Raquel. Ella buscava. On és? És a dintre, que reposa. Si voleu, no avisaré. Doncs sí, avisa-la que la vull veure. I qui li diré que la demano? Li dius que hi ha aquell amic seu que va matar el llop avui fa un any. Vaig tot seguit. Tan tranquil·la que ara dormia i em veniu a despertar. Suposo que em reconeixes. O no ho sé, a veure, aquests ulls, el nas... Te'n va recordant? No encara. De cara més coneguda i tan mateix. És bastant romancera el dia que et vaig portar la pell del llop, que es menjava les ovelles del teu ramat. Ara recordo, vull dir que vaig recordant. Era un llop així, amb un morro tombat. I si recordes, tu vas dir que l'ànima donaria a qui et portés la pell del llop. Just que l'ànima donaria i tu, si no m'erro, deu ser... Qui te la vaig portar? I ara deus venir... Vinc a cercar la teva ànima, que ja el foc està esperant. És foc de carbó d'alzina, de cocos o de... És el que em dóna la gana. Ai, només dic que si és de carbó d'alzina tinc un bosc bastant gran, te'l puc deixar ben barat. És en mà que t'escarrassis a fer-me prevaricar. Et conec d'avui fa un any, i encara que l'hora del terme avanci, ja no podràs escapar, perquè t'he reclamat en el moment just. Si és el punt del migdia, un minut i s'haurà acabat. Jo no m'hi oposo, però m'heu de precisar qui busqueu, perquè el meu nom encara no l'he pronunciat. Et busco a tu i prou pamflines! Falta el nom. És en va que t'escarrassis, portaves aquest mocador al cap, et busco a tu, Raquel, i prou pamflines! El mocador, digue'm el mocador, doncs bueno, mira, està amb el trec. Ale, tot solucionat. I en Lluquet? Juro que aquesta me la pagarà
voltant darrere la porta, tot ho he sentit i de tot m'he assabentat. Tafanero! No et va res, el poquet que t'has escoltat. El que em sabia greu és que només has escoltat cullerada de prop. No sé per què dius això. Anem a despertar la mare? On soc? Estic somiant. I què heu de somiar? I el diable, on és? Ja s'ha tot arreglat, mare. De debò no m'enganyes? Oh, senyor, gràcies, Déu meu. I en el Lluquet, que no li veu res. Ai, vine en els meus braços. De bona gana. Demana tot el que vulguis a tot el que jo vinc. La meva casa, el meu ramat, tot és teu si tu vols. Que l'alegria que em torna al cor val molt més que tot el que jo tinc. Ni la teva casa local, ni el teu ramat, el que si us demanaria... Què? Un bocí. Què? Un bocí de què? Que puc complaure? Un bocinet de sabó. Vols que m'esbocini? Déu-me en guard, jo el que vull és la teva mà, a condició que em dirà tot el que segueix. Així és que em demanes la mà de l'Isabeló? Jo el que vull és ser el seu marit. Així, tu vols ser el meu gendre? Sí, és això. Doncs és el mateix que dic que vols ser el teu marit. Vine als meus braços. Prometeixen abraçades? Aviam si me'n tocarà alguna. Au, va, Isabeló! Té, et presento la meva promesa. I el meu gendre, ai, la meva sogra. Em convidaràs al dinar a l'hora? Sí, home. Tu saps que en tan poca estona has fet molta feina? I encara no la saps tota. El diable no s'ha emportat pas l'ànima de riar. I ha hagut de marxar a la cua entre les cames. Bona, bona! Espera! Veniu! En Lluquet es casa! Ja ha fet fugir el dimoni amb la cua entre les cames! Ens convida l'hora! Oh, companys, el vostre nadal m'ha salvat. Ja t'ho deia jo que hi podies confiar. Oh, i a més us faig saber, que m'ha demanat la mà de l'Isabeló i jo li he donat de foc al meu. Demana la teva veïna, acabo de gasto! Estaria bé! Jo pagaria el pa. Com que ell ho paga tot. Però ben barat, Doncs jo pago ara mateix foc i mistela per celebrar el funeral. Estela? Visca els promesos! Roma impera! Qui diu de poma o pera? Home, espera! I què has d'esperar? Roma proclama! Jo sí que tinc gana. Calla, que no em deixo sentir res. Jo tampoc sento res, amb la pressa que em fan els budells. Anno 747 a turbe condita. Ego, Cayo Julio de Octavio Augustus, imperator, cónsul, tribunus, princeps senatus, et pontifice maximo Romae, atque omnium provincial. Iumeo e ad impero quo domes, in quae dominarium meam, habean ut sentit sit. Dictatus in Roma prefectum in omnem provinciat imperi. Icta scriptum sit, icta factum sit. Roma impera, Roma proclama, ave. Ave! Com que bé? Si jo no entenc res. Que no saps què dir. Hola, Lluquet, jo no entenc res. Però criden tant, ja m'imagino de què va. Tu, tranquilo, ¿os puedo hacer que es un pequeño latinado?
Us empadronem. L'emperador ha avisat que les moltes dones i les dones judees s'han d'empadronar. Res, us apuntem amb un llistat. I de pas, us corregim. Soldat, i no sé. És aquí on hem d'anar a empaperar? Empadronar. Això, emperrucar. Empadronar! Això, emperrucar. Empadronar! Empadronar! No griten. Com es perrucarem hauré de pentinar. Però on hem d'anar a empadronar-nos? Em perdoni, sisplau, em perdoni, em perdoni. Sisplau. El següent! Quin caràcter que roman, sembla que vagin estrets. Sí, és empadronant-se. Això ho fan per robar-nos el poc que tenim. Quins pebrots. I com no es fa? Aquell que protesti serà detingut. Roma Imper! El primer. El nom? Xueta? I no sé què. El meu. Doncs aquest nom no és romà. Ja se'l pot canviar. Doncs digue'm... Pata? Pata? Rona. Rona. Molt bé. Doncs ja s'ho empadronat, Són 8 setges. Gràcies. Ho arribo a saber i em canvio un nom per Sangonero. Nom? Lloquet? Què? Toca? Toquen? El cul. Vostè? Rovelló? Jo? Bufó? Bufó? Rei? Clara, amb la reia, tot. Tots ja sou empadronats. Ara només falta pagar. Doncs va, a pagar. Però què fas, ximpla? El que diu l'home. Pagar. Pagar. Que són del sud de la península, no diuen bé les vocals. I com volen que paguem si no tenim ni un duro? Deixa'm fer. Mira, Però què fas? Que no t'agraden els rovellons. Has acabat de collir del bosc. I els bronquets, oi que són... Ai, els bronquets! Ai, els rovellons! Ai, Autoritat! Jo he vingut aquí a cobrar! Jo vull cobrar! Jo vull cobrar! Jo vull cobrar! Jo vull cobrar! Potser aquí tindrem més bona fortuna, Maria. Por vos, espòs meu, ho voldria, perquè en el vostre sofriment sofreix el meu cor, no del teu. La vostra fatiga mereix millor acolliment, Maria. Trobem en aquestes darreres cases. Els hostals no ens volen, els veïns ens refusen. Quina angoixa veure així exposada el mal parlar d'aquesta gent i a la fredor de la nit. Per què us afligiu, espòs meu? El Senyor no ens abandonarà, encara que posi a prova la nostra fortalesa. Ja! Per l'amor de Déu, que ens podeu donar acolliment per aquesta nit. Aneu a la posada. Ja hi hem anat i no ens poden rebre. Doncs aquí tampoc. Assabenteu-vos com pugueu. Escolteu, un sol mot encara. Si poguéssiu almenys acollir la meva dona. En té tant menester en son estar. Aneu en nom de Déu. Tampoc. Que ens podeu donar acolliment per aquesta nit. Vaja, fora d'aquí. No en volem de pipolaires. Oh, senyor, el cor se'm trenca. Maria, tampoc aquí. No us afligiu, espòs meu. Déu no ens deixarà. Ell que té cura dels ocells no s'oblidarà de nosaltres. Maria, no gosava dir-vos-ho, però venint he vist fora muralla
una cova que serveix als pastors per guardar els seus ramats. Si almenys Déu volgués donar-nos l'acolliment que l'home no ens ha volgut donar. Animo, bon espòs. Per tot arreu estarem bé, amb la bona companyia del Senyor.
Escolteu! Glòria a Déu a les altures. Escolteu! I d'alegria enjoieu les vostres ànimes pures, que neixen innombrable. Ha nascut el diví infant, i a ser ell, el rei més gran, son bressó és un estable. La naixença celebrem del Jesuset benvingut i amb nostre cor commogut. La tirarem amb el lleu per la nostra redempció! Oh, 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 oh! Ha nascut a l'establia! Glòria a l'infant de Maria, que ens porta la salvació!
portal de Betlem. I cal foc a l'estable per totes 4 parets, perquè dels que hi ha allà dintre ja no se'n parli mai més. No intentis tal sacrilegi, perquè seràs derrotant. Les flames que t'hi vulguis en contra del sagrat portal no faran més que augmentar-ne sa fulgència rutilant. Això encara ho hem de veure. I per això ho vull provar. Insensat! La ira et cega i seràs més humiliat. Acota el cap, serp odiosa, que per confusió més gran ton orgull ha de baixar-se davant de Jesús infant. Se'm fa un nus aquí a la gola que no em deixa respirar. Enfonsa't en els abismes, per sempre més, Satanàs! Hem fet un llarg camí per veure l'infant diví. Venim de molt lluny. Enrere hem deixat mars i desert per veure el rei del món. Hem deixat família i amics a casa per anar a veure l'infant de l'amor. Venim de més enllà del desert per veure el Redemptor. Venim d'allà on neix el sol per veure el gran senyor. L'estrella seguia fins aquí per veure l'infant diví. Quina pau que s'hi respira. Aquí tot és pau, alegria i tranquil·litat. I no serem tingut de poder sentir. Sí que hem fet sort. Però hi ha prou infants que no poden venir. I els fills que hem de deixar més enllà del desert. De segur que deuen estar tristos de no poder gaudir d'aquesta joia. I què podem fer? Si els hi pedim un present. Ah, molt bona idea. Doncs a partir d'avui, cada any, totes les nits del 5 de gener, si deixeu un plat a la finestra i heu fet bondat, us farem un present com aquest. I els que no li heu fet bondat, a la finestra només hi trobareu carbó. Molt bona idea. M'agrada això de repartir alegria. Allà, mani, si és veritat el que acaben de dir aquests tres. Jo, Llucifer, el nou capità de l'infern, perquè tots els nens es quedeu sense regals i digueu carbó, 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 i una caixa de cartró. Més o menys que la pinya. Quina pudor sofre! Tot puta cremat. De segur que no deu de ser res de bo. No. Tu, rovelló! Mira que l'hagi cap impostor. Un impostor? Sí, un impostor. No patiu, Neymar. Jo el trobaré. I les banyes els hi transferé. Ara no tens por, rovelló? Por? Jo no he tingut mai de por. Noi, quin bailet més espavilat, eh?